Per començar, jo, això, com diu el Toni, explicaré la crisi dels anys 30. Aquesta crisi va representar la crisi del capitalisme monopolista, que es va erigir com a paradigma després de la primera gran crisi del capitalisme mundial. No oblidem que hi havia hagut una crisi prèvia a finals del segle XIX, a les dècades del 1870-1890. No em dóna temps a explicar aquesta crisi, però sí que crec que val la pena assenyalar 4 cosetes, no? I és que, com dic, aquesta crisi, a la seva sortida, va representar la transició d'un capitalisme clàssic, en el sentit de petites unitats de producció industrial, a dos models diferents. El dominant va ser aquest capitalisme monopolista a països com Estats Units, Alemanya, en el qual es va produir una reestructuració industrial impulsada per les bancarrotes, la formació de càrtels, trusts, etc. D'aquí van sorgir els Rockefeller i companyia, eren personatges, grans empresaris, grans capitalistes que compraven, adquirien empreses en bancarrota a preu de saldo i d'aquesta manera establien la seva posició dominant. És així com es va impulsar aquesta creació de monopolis, de concentració de capital. Durant aquestes 2 dècades de crisi, tot i la crisi, es va produir una expansió, va haver-hi un creixement de l'economia, paradoxalment. Va haver una expansió molt ràpida del capital. L'altra sortida d'aquesta crisi va ser el model imperialista de Gran Bretanya. L'imperialisme ja sabem que es basa en el conqueriment de zones no explotades que proveïen a la metròpoli, Gran Bretanya, marcats per les seves inversions i productes. Gran Bretanya, a causa que, gràcies a la seva posició d'imperi, no va necessitar aquest procés de reestructuració com als altres països. Tot i així, no parlem aquí de 2 models de monopolització de l'economia d'una banda i d'imperialisme com 2 models molt delimitats, sinó que, de fet, els Estats Units, Alemanya, van adoptar una orientació progressivament també imperialista, que va provocar que hi hagués també un xoc en les esferes d'influència de Gran Bretanya i, en últim terme, la Primera Guerra Mundial. Aquesta guerra va ser la conseqüència del capitalisme dels anteriors 40 anys, és a dir, de la transformació d'aquest capitalisme clàssic en un capitalisme monopolista cada cop més dependent de l'imperialisme per superar les seves pròpies contradiccions. Tanco parèntesi, tornem als anys 30 i veiem com després de 1929, a diferència de la crisi anterior, sí que es va produir una caiguda brutal de la producció i un augment de l'atur. Aquesta crisi dels anys 30, molts marxistes diuen que aquesta va ser una crisi de subconsum, que ve el mateix que parlar de crisi de sobreproducció. I és cert que durant la dècada dels anys 20 els augments dels sous dels treballadors van ser molt inferiors a l'augment de la producció. Però, a veure, hem de veure que la crisi de sobreproducció només es dona quan, diguem-ne, tota la producció, tot l'excedent, no pot ser absorbit. És a dir, de tota la producció social total hi ha una part que s'absorbeix per al consum dels treballadors, de la classe treballadora. La resta d'excedent, o bé hi ha inversions productives que permeten, quan l'economia funciona, quan hi ha una expansió del capitalisme, hi ha fons d'inversió. Quan no, llavors sí que hi ha un perill real de sobreproducció. Però també és cert que, a veure, en una economia capitalista la capacitat de consum dels treballadors sempre és inferior a la producció total, és a dir, que la classe treballadora no pot absorbir el total de l'excedent, si no, no hi hauria beneficis. Però això, que no esclata la crisi mentre els capitalistes poden anar acumulant, és a dir, mentre troben fons d'inversió a mitjans de producció que els asseguren una demanda per a la porció de l'output que, com he dit, no pot absorbir el consum dels treballadors. Bé, amb això arribem a la tendència a llarg termini de la taxa de guany, la tendència decreixent a llarg termini de la taxa de guany. Si els capitalistes no tenen prou incentius per fer inversions productives, hi ha el perill de sobreproducció, com he dit. Això és el que va passar als Estats Units als anys 20. És a dir, un desfase entre la producció total i el consum. No hi havia prou fons d'inversió per als excedents, a més del consum limitat per l'escassa capacitat de compra de la classe treballadora. Però llavors, a veure, si durant els anys 20 el nivell d'acumulació es va mantenir baix, per què no va esclatar la crisi fins a 1929?
Vale, doncs la resposta, la resposta és doble, no? D'una banda, i sobretot doncs, que durant uns anys aquest excedent doncs, va ser absorbit, va ser compensat pel consum no productiu de productes de luxe, sobretot per part de la burgesia i petita burgesia, que als Estats Units estic parlant, que representava, o sigui, el consum d'aquesta classe representava el 43% del total. Llavors això va permetre que durant un temps seguís creixent l'economia, però aquest model tenia una data de caducitat, perquè els capitalistes no podien estimular aquest tipus de consum indefinidament. Un cop va tocar la seva fi, va ser substituït aquest model per el que podem dir una tendència típica del capitalisme madur, que és la tendència de cada capitalista de tractar d'apropiar-se d'una part més gran de la plusvàlua, en la seva incapacitat de produir nou valor, agafar una porció més gran, el més gran possible, del pastís. I, això va portar a un augment bestial dels costos de producció, tenint l'exemple, per exemple, dels costos de publicitat i màrqueting que al llarg dels anys 20 van multiplicar-se. Aquesta era una part de la resposta. L'altra és, a la mateixa dècada dels 20, l'impuls que es va donar a l'especulació financera, aquesta espiral especulativa, en la cerca d'inversions productives. Això que va portar com a conseqüència un inflament dels preus, és a dir, inflació, i canvis en el panorama industrial. Es van portar a terme inversions que no necessàriament es corresponien a les necessitats de la indústria. Llavors, tenim això, d'una banda, consum de luxe, consum no productiu i l'altra especulació financera, que tots dos tenen en comú això, que durant uns anys van permetre això, que seguís creixent l'economia, tot i la seva fragilitat. Però aquest model, clar, la seva fragilitat d'aquest model va quedar en evidència amb el crac del